que és una satisfacció avui per nosaltres tenir el secretari general de Comissions Obreres en el Fòrum Social Pere Tarrés i que el presenti doncs, una persona amb la responsabilitat de l'Ester. No? Per tant, tu tens la paraula i moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Perquè és el secretari general d'un sindicat, que és més representatiu a Catalunya i per tant ja només aquest fet ens dona garanties de que té certa visió crítica de la societat, un clar compromís, una vocació de servei públic i per tant d'entrega i una cultura de la concertació. És per això que nosaltres estem plantejant en aquests moments la necessitat d'obrir un gran pacte per a l'ocupació, la reactivació econòmica i la cohesió social, no? On emplacem en el govern, en aquest cas el govern central, les organitzacions empresarials, les organitzacions sindicals i també el conjunt de forces polítiques que se sentin a negociar doncs, aquest gran pacte, aquest gran acord social que ens permeti establir mesures per sortir de la crisi que siguin equilibrades, que permetin garantir aquest marc de cohesió social, que permetin d'alguna manera que en la sortida de la crisi no augmentin les desigualtats, que és el que està passant en aquests moments, sinó que a la sortida de la crisi hi hagin nous equilibris perquè tots ens comprometem a sortir de l'actual situació aportant la part que ens pertoqui. Segons els estudis dels tècnics d'Hisenda, es parla que en aquests moments hi ha més de 80.000 milions d'euros en el frau fiscal, 80.000 milions d'euros fora de circulació. D'aquests 80.000 milions d'euros es planteja que el 50% aproximadament correspon a grans corporacions, a grans empreses i a grans fortunes, i l'altre 50% estaria en petites mitjanes empreses, estaria també en particulars, i tal. I aquí vol dir que hem de parlar de tot, hem de parlar de l'IRPF, però no només de l'IRPF com s'ha fet en aquests moments, perquè l'impost sobre la renda de les persones físiques possiblement sigui el més fàcil de tocar perquè afecta directament a persones que treballen amb nòmina i aquesta nòmina contribueix des del primer moment. Hem de parlar de l'impost de la renda de les persones físiques per fer-lo progressiu, però hem de parlar també de l'impost sobre el capital, de l'impost de societats, hem de parlar d'impostos especials que tinguin finalitats específiques, hem de parlar d'impost de patrimoni, hem de parlar d'impost de successions, hem de parlar del conjunt de la fiscalitat. Però hem de saber, quan parlem de reforma laboral, què esperem de la reforma laboral, perquè la reforma laboral no generarà ocupació ni generarà activitat econòmica. Podem fer la millor de les reformes laborals possibles, fins i tot la millor per als sectors més d'usos de l'empresariat que demanen de regular-ho tot, i no es crearà ocupació si no hi ha activitat econòmica per molts intents que hi hagi de tornar a l'esclavisme per part d'alguns sectors. Vull dir, si no hi ha activitat econòmica no es contractarà gent per molt contracte desregulat que tinguis. Hi ha d'haver-hi activitat econòmica, si no, no servirà de res.